passive aggressive, psycho obsessive, possessive, attention deficit disorder, handheld cassette recorder. Avui, a Lloret Gaseta, entrevistem un lloretenc d'acord, discjòquei i productor, amb moltes inquietuds, entrevistador de la Gaseta i per un dia entrevistat. Arnau Esbrí, conegut com Arni Montana, ens acompanya a l'entrevista d'avui. Venga. Què tal, eh? Bona tarda. Gràcies per concedir-nos aquesta entrevista a la Gaseta, a una de les teves cases, aquí a Mufgagà, on ens han tractat superbé. Primer de tot, molta gent que ens coneix sap que som amics i poden pensar que les preguntes que te les he dit o que me les has preguntat... Sí que és cert que has intentat rascar una miqueta, però no t'he dit absolutament res. No. O sigui, això vens a cegues totalment. Sí. Com Arnau Esbrí, com és un dia quasi perfecte per tu? Un dia perfecte per mi. Bueno, no m'aixoco aviat. O sigui, un dia perfecte començaria si me puc aixecar a partir de les 10, 10 i mitja. Sí que és veritat que m'agrada començar sempre encenent l'ordinador, mirant una miqueta els mails que tinc, fer un repàs a l'agenda, veure si tinc alguna cosa important, planificar-me el dia, buscar una hora per entrenar, anar a comprar si tinc que carregar la nevera o fer algun recado o anar a visitar algú. Després, bueno, m'agrada sortir a entrenar si puc abans de dinar, i si no, sempre ho faig doncs cap allà a les 6 de la tarda, dinar, de tornar a descansar una miqueta més, i després per la nit doncs, ja sí que em dedico potser una miqueta més, segur que és la producció de la meva feina, que seria potser doncs, començar una cançó, descarregar música o preparar una miqueta doncs, idees pels caps de setmana que he de dur a terme aquestes actuacions. Molt bé. Per la gent que no et conegui, que seran pocs, però ets un tio molt polifacètic, que t'agrada fer moltes coses, però principalment la teva vida és la música, sí, des de ben jovenet, sí, i pots presumir de treballar del que t'agrada, de la teva passió. Sí. Què sents amb això? Bueno, la veritat que jo sempre dic que cada dia que m'aixeco és com un planazo, no?, que es diu en castellà, jo m'aixeco, i la veritat que cada dia tinc una alegria, tinc una il·lusió, tinc una... Bueno, doncs, per exemple, ara... per exemple, marxem amb el xic el dia 22, dilluns ja me'n vaig cap allà, i la veritat que doncs, cada dia m'aixeco pensant en com dur a terme un cap de setmana allà, una festa allà, però això tant, és, bueno, tant com amb la música com amb tot, al final jo m'il·lusiono bastant amb les coses, i un dia meu la veritat que jo diria que és bastant divertit, bastant il·lusionant. Jo quasi tot el que faig ho disfruto molt, perquè intento fer les coses que m'agraden, però si parlem laboralment, doncs la veritat és que sí que em considero una persona afortunada, no t'enganyaré. Crec que durant molts anys puc viure del que m'agrada i al final sento que treballo poc, que m'ho passo bé, però sí que és veritat que evidentment doncs, té els seus moments d'esforç que no podria ser diferent. Sí, moltes hores a l'ombra, que es diu, que potser no saben que estàs produint, que estàs moltíssimes, creant contingut, i que es pensa la gent doncs, que és arribar, posar-se en una cabina, sí, posar música i marxar, sí, i no és del tot així. Jo que et conec molt bé, sé que ets un, sí, tio que t'agraden les curiositats, sí, t'agraden les dates, 22 de maig de, sí, 1988. Sí. Sabries dir-me què va passar algun 22 de maig o el 22 de maig del 88? Bueno, que vaig néixer jo, no? A part. No. Doncs mira, tio, com a culer et diré que Santillana es va retirar del Real Madrid, que sé que aquestes coses t'agraden, que Felip V i Letizia Ortiz es van casar un 22 de maig. Ah, sí? Sí, sabia que aquestes cosetes, sí, t'agradarien. Sí. I res, com a anècdota. De no ser discjòquei, què series? Què t'agradaria ser? Hòstia. Home, a veure, per agradar-me, no sé, m'agradaria ser futbolista, potser, no? Sí. Crec que ens agradaria molts, però bueno... I si baixem una miqueta l'exigència... I si tornem al món real. Doncs... Poder la faceta de promotor també m'agrada bastant. Tot relacionat amb la música, no? Sí, vull dir, m'agrada... O sigui, m'agrada ser jo, que jo necessito el contacte amb el públic. A mi m'agrada, jo disfruto i sento coses que no les sento amb res més. Però sí que és veritat que organitzar esdeveniments m'agradaria bastant, la veritat. I no descarto, fer-ho. Bueno. Vull dir, no descarto. És una cosa que
qualsevol edat és bona per, sí, sí, per sí, sí. dur-la a terme. Sí. Deixant de banda la pandèmia, que ha sigut difícil per... I un moment abans, no et vull interrompre, però a part de que no sabia les preguntes, és que tampoc sabia que, me la feia ell, l'entrevista. Vull dir, al final... Bueno, em van dir que feia l'entrevista, però no sabia... Ho van dir ahir a les 8-9 de la, clar, de la tarda nit. Que em fa molta il·lusió, i l'estem fent avui, que o sigui, avui. Estic entrevistant a un dels meus millors amics, sí. És una situació no incòmoda, tot el contrari, estic fent alguna cosa que no havia fet mai, no, i hòstia, fer-ho amb tu, pues, collonut, com ho dius tu. Ho fas de puta mare, i a sobre t'agraeixo la currada de les preguntes. No, això és a part. Com deia, deixant de banda la pandèmia, que ha sigut fotuda per tothom i de més, sí. Fem un parèntesis aquí, alguna vegada has pensat en deixar la professió de discjòquei? Cada setmana. Cada setmana ho penses? Sí. Jo, bueno, si ho parles amb molts de discjòqueis, tots tenim sempre el moments d'altibaixos emocionals, perquè al final és una feina emocional, molt emocional, i el discjòquei que et digui que no t'enganyarà. Vull dir, en una sessió, en una nit, tu passes de sentir que seràs el millor discjòquei del món, com que t'has de retirar, com que ja estàs gran, com que no serveixes, com que ets molt bo, com que ho tornes a fer bé... Vull dir, en una nit et passen mil i una d'aquestes coses pel cap. Però, bueno, poder el moment aquest de la pandèmia, el primer any, poder no, però ja quan vaig veure que s'ho començava a allargar, poder sí que m'ho he arribat a plantejar, perquè home, al final tu treballes per aconseguir una imatge, un mínim caché, i al final, ara, parant-s'ho tot 2 anys, sembla que tornes a començar, sembla que tot comença una miqueta de zero, que no és ben bé així, però si tinguéssim que dir un moment, jo diria que és aquest. Meitat i una mica més de la pandèmia. Molt bé, tio. Com interpretes la vida a través de la música? Al final la música és la banda sonora de les nostres vides. Crec que és una frase que l'hem sentit molt, però és que és així. Tu recordes en el moment que et vas enamorar d'aquella persona amb una cançó. Sempre amb la teva parella tens una cançó. Sempre recordes el casament d'un amic que va sonar aquella cançó. El moment en què et vas prendre el primer xupito, el primer cubata, amb una cançó. Crec que al final et recorda moments de la vida, evidentment forma part de la vida, i li posa... la fa millor, sense dubte, perquè plorar amb música és millor, ballar i celebrar alguna cosa amb música és millor, i crec que al final acompanya les nostres vides, potenciant les emocions. Doncs aprofitant la vinentesa, Mulgagà, Mulberry, Marxica, 3 llocs on em consta que et tracten molt bé i on treballes super a gust, tot i que et costi una miqueta recordar-ho ara, relacionaries alguna cançó amb aquests 3 llocs? Si t'he de dir Mulgagà, sí. Mulberry sí. i Marxica? Sí. Sí. Vinga, va. M'he posat aquesta samarreta, aquest jersei, que és el de Marxica, que és el lloc on me'n vaig el dilluns. Estem fent l'entrevista al MUF, i tu li he fet posar la samarreta del Mulberry, perquè, com tu ben bé has dit... On també em tracta molt bé quan hi vaig, s'ha de sí, dir. Són 3 llocs que per mi crec que he trobat un equilibri de benestar brutal. Vull dir, és veritat que he treballat a forces llocs, i aquests 3, doncs, que està allà el Robert. El Mulgagà em tracta fatal. No, tant el Mulgagà com el Mulberry com a Marxica em tracten meravellosament bé. Són llocs que jo estic supercòmode, que em reconeixen, que em valoren, i que tots 3 podrien donar masterclass de com tractar personal, sense dubte. I una cançó que em recordi a cada lloc. A Marxica... Com a DJ t'ho he de preguntar. Sí. Com a persona que escoltes sí, no sé sí, quantes sí. hores de música sí. a la teva feina i fora de la teva feina per sí. preparar la teva feina, és sí. obligatòria. Mira, Marxica, el remix de Tusa, del Dani BPM i el Mon DJ... Que no m'esperava aquesta resposta. Doncs pues sí. Et podria dir el Sweet Caroline, perquè és el tema que sona allà sempre a les 9. Tampoc m'esperava aquesta. Ah, no? M'esperava una de Taburete. Que cabrons. Però perquè sona, jo he estat allà amb tu i sona, te la fan posar. Sí, sí, sí. Bueno, és el tema que al final de tot de la nit sí que és un tema que, que reclama el públic. Que me'n recordi a mi, que em recordi a mi, és un tema de Tusa, de Dani BPM i el Mon DJ. El Mulgagà crec que em recordaria algun tema de Hardstyle,
algun tema de hardstyle que ens ho passem superbé. Al final de la nit posant algun tema de hardstyle. Poder... Un del Jay Bru, que ara mateix no recordo el nom, però és un cantant holandès que canta temes de hardstyle, un d'ell. I el Mulberry, doncs segurament el Pepas, que és el que, amb el que gravem el 90% dels vídeos, i que, bueno, que la veritat que és un dels millors moments com a DJ, per mi el Mulberry, sense dubte. Molt bé. Tens algun toc o alguna mania o algú que diguis, hòstia, és que amb això no puc, que sigui confessable, evidentment? Piló. La teva vida és una mania, no? Sí. No. Molt, sí. Algú que diguis, no sé, hòstia, no puc... que deixin la pasta de dents oberta, jo què sé. Hòstia, és que jo sóc bastant ordenat i qualsevol peça de casa meva... Bueno, tu ho saps, t'has vingut a... Jo sóc el teu entrevistador avui. A veure el partit de futbol amb mi i... sí, és veritat que durant el temps que estem compartint el menjador, no, poder no, però jo quan me'n vaig, els mandos de la tauleta de nit han d'estar... de la tauleta de la tele han d'estar tots rectes. En paral·lel. Han d'estar en paral·lel, les mantes doblegades i ben posades i... Bueno, i la floreta que tinc a sobre de la taula del menjador al centre. Això... Sí, sóc una mica manies. Et podria treure el son, no? No sé si tant, però m'aniria... I pensaria donar un rato al llit. Parlem d'Arni Montana. Sí. Com es crea Arni Montana? Com a marca, com a personatge, com a productor? Bueno, jo sempre explico la mateixa història. Jo començo a ser curiós amb la música electrònica a partir d'una noia que ens cuidava quan els meus pares sortien a sortir fora, que era la Mònica, que era la dona del Xavi del gimnàs. Ella ens cuidava quan nosaltres érem petits, i un any em regala el CD d'Eiffel 65, a l'Europop. I a partir d'allà em va començar a agradar, bueno, sentia atracció pels sons aquests electrònics, a part crec que aquest grup va ser una miqueta, bueno, a la vista està que tots els temes encara s'estan sentint avui en dia. Després d'allà sí que dono un pas i començo a escoltar la música màquina, tot el que era Parquet, el que era Chassis en aquella època amb el meu amic Pedro. I el primer sou que aconsegueixo jo treballant al bufet del Rosa Mar, que me'n recordo que vaig cobrar 725 euros, si no recordo malament, i me'ls vaig gastar tots amb un equip DJ, i allà vam començar a punxar amb 15-16 anys. Una inversió. Sí, vaig començar a punxar amb 15-16 anys, al pàrquing de casa meva, també amb el Pedro i el Javi, me'n recordo perfectament, fins que van començar a sortir concursos de màquina, que va haver-hi un al primer, el vaig guanyar, després va haver-hi el del Psicosis, el vaig guanyar... Jo hi era, el del primer? Sí? Jo hi era. El de l'Activa també no vaig aconseguir guanyar, però bueno, vaig quedar segon o tercer, no me'n recordo bé. I a partir d'aquí, em recordo que la màquina fa un baixón, jo me'n vaig estudiar a Girona, començo a punxar, torno a enganxar per la zona de Girona i a partir d'allà, doncs, ja començo a posar-me en sèrio. Acabo d'estudiar turisme, plego d'estudiar turisme, i a partir d'allà començo a dedicar-m'hi a consciència, començo a interessar-me per la producció, començo a punxar més, i al final doncs es converteix en la meva feina, que és el que jo tinc avui en dia. Al final, no soc DJ per hobby, és la meva professió, sí, sí. No? Al final, la paraula DJ professional a vegades sembla que sigui DJ molt bo, no és molt sí, bo, no. És DJ de professió. Sí, sí, sí. I al final, doncs és el que em dedico. Molt bé, com a DJ, jo he pogut compartir també amb tu molts moments dins d'una cabina, sí. I faig una lleugera idea de lo que és, sí. Però a què es podria comparar, ja sigui, doncs, com hem dit, a Mugaga, a Marchica, sí. On hagis estat anteriorment, sí. La sensació d'un públic entregat, tu que ets sentimental i que vius tant la teva professió, a què es podria comparar? Veure que la gent t'està mirant, que ets el centre d'atenció i que en aquell moment els dones aquell plus de dir, ara passar-ho bé. Tu... Pensa quina és la sensació més intensa que tu pots viure en qualsevol dels actes que puguis dur a terme a la teva vida. Ho pots comparar, eh? A tot. Jo crec que no hi ha un sentiment que ho superi, eh? Que ho iguali poder, que ho superi no. Vull dir, és una satisfacció espectacular. I dins de la teva trajectòria, sigui quin sigui, com hem dit abans, el lloc pel que hagis treballat, recordes alguna nit, alguna tarda, alguna festa que diguis avui ha sigut increïble? Que la tinguis top 1.
Sí, segurament... Segurament Marxic ara mateix. Sí? Diria, sí. El volum de gent que hi ha allà, la predisposició que tenen, que al final és com un... com unes mini-vacances. Tots saben que quan ens n'anem de vacances a Tailàndia, a Cuba, on sigui, per exemple, estàs més predisposat a la festa. Aquí surts un dissabte i estàs predisposat, però tu quan estàs de vacances ho estàs més. Ah. Ho estàs més... No tens obligacions abans demà. Clar, i et lies amb més facilitat, estàs fora de casa... doncs allà és una miqueta aquest concepte. I tenir aquest volum de gent... Bueno, és un festival, és que al final és un festival, i la gent quan va a un festival està predisposada a liar-la. I això per un DJ, a part de facilitar-te la feina, la fa que la visquis i la sentis molt més. El feedback que dona un públic entrenat, i més en un festival així amb tanta gent, jo diria que a dia d'avui Marxica i les nits d'agost aquí al Montgrana també. També, déu-n'hi-do. Sí, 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 déu-n'hi-do. Volum més reduït, però també... Clar, però l'entrega d'un holandès... Sí, l'entrega del públic... Jo sempre dic els holandesos amb el hairstyle, els francesos amb la seva música, els catalans amb la màquina... són públics que amb els que es disfruta molt, però moltíssim, moltíssim. Bé, Arni, ara d'aquí uns dies marxes a Marxica a emprendre aquesta nova temporada. I fa uns dies han estat les festes de Sant Romà, que és un escenari on a mi em consta que t'agradaria punxar. Sí, m'encantaria. La veritat que la gent que em coneix, família, amics, tots sabeu que jo tinc marcat això com a una de les sessions que m'encantaria fer aquí, amb els meus veïns, amb els meus amics, al meu poble, el dia de la festa major. Fa 2 anys quasi ho duem a terme, però no sé qui, si va ser un regidor o qui va ser, però al final no m'ho van permetre. Jo tenia que punxar un dia i al final... van anar posant com barreres, no sé de quina manera, o al final no sé si va tenir cabuda o no van saber-ho fer, que també podria ser una opció, i al final no vaig poder fer. Em van proposar fer-ho a les 5 del matí sense ningú, i a mi m'agradaria fer punxar amb la gent, amb amics, amb veïns, repeteixo. Amb un públic entregat, com dèiem anteriorment. Exacte, amb un públic entregat, que això també dependrà de mi, que ho sigui o no, però m'agradaria fer-ho en una hora o en un moment, en un dia especial. Ja veurem si, no sé si aquest o el proper regidor em dona la possibilitat, espero que sí. Tant de bo. Com dèiem, Marxica, d'aquí uns dies te'n vas del teu estimat Lloret cap allà dalt. Sé que et costa marxar del teu poble per diferents raons. Sí. Com preveus la temporada? Què es diu per allà? Quines expectatives tens? Quina il·lusió? Les expectatives són boníssimes. Tercera temporada serà? Sí, tindria que ser la quarta i és la tercera. Sí, les expectatives són molt bones, segons tothom amb el que he parlat d'allà. Les expectatives són boníssimes. La demanda d'habitatges allà està desbordada. I jo crec que la gent té moltíssimes ganes. A la vista està com està tot. Vull dir, a Lloret s'obria una discoteca i ara eren 5 obertes. A l'hivern, en parlo. Així que jo crec que la predisposició de la gent és bastant forta, de venir a veure'ns, de venir a gaudir amb nosaltres, de les pistes, de Marxica i tot, però toco fusta, aquí no n'hi ha gaire, però... Però espero que no hi hagi cap rebrot ni cap cosa rara que ens ho impedeixi. Però si no és així, jo crec que serà l'hòstia. Jo crec que serà l'hòstia aquest any. I tinc ganes que ho sigui, perquè... A veure, a veure. Ja t'ho diré, ja pujaré a veure't. I tant, joder, espero. Arnau, et pregunto. Sí. Punxar amb Hardwell. Hòstia. Tomorrow Roland. Sí. Bèlgica. O ser mestre de cerimònies a una final de Champions Barça-Madrid. Hòstia puta. Punxar amb Hardwell a Tomorrow Roland. Sí? Sí. Sabia que contestaries això, eh? Sí, sí, sí. M'has de triar entre ser concursant i o guanyador de Masterchef o concursant i o guanyador d'uns games de CrossFit. Hòstia, és que són dues coses molt diferents, eh? Per una part, m'estic posant fins al cul de menjar i per l'altra estic quadrat perdut. Jo sé que són dues coses que t'agraden força. Sí. Que ets un tio curiós amb la cuina, que t'agrada el CrossFit i demés. Però... jo crec que ser guanyador de Masterchef. També m'esperava aquesta resposta. Sí, sí.
perquè em sembla una activitat més creativa, que a mi m'agrada molt, la veritat. Molt bé. Sí, crec que sí. I per últim, Arnau, no volem marxar d'aquí ni amb tristor ni amb pena, va, però ara te'n vas a Marxica. Es fa curt, jo volia més. Jo sé que allà a Marxica estàs, no estàs sol perquè tens un equip de treball i una gent molt ben parida i de més, però bueno, tu ets un tio molt familiar, ets un tio que t'estimes molt a la teva gent, a la teva família, ets un tio molt d'amics, ets un tio de caliu, i aleshores, doncs, jo crec que la Fulgen havia de venir aquí un moment per portar-te una coseta i que no te l'oblidis abans de marxar. La seva preocupació és que el seu fill mengi quan marxa de casa. Vale, Arnau, aquí tens els canelons de cada Nadal. Gràcies. Uah! Tito, un plaer entrevistar-te. Ho he pillat abans, ja. Ja em consta. Ha estat un plaer de debò entrevistar-te per Lloret Gaseta. No ho he fet mai. Espero haver estat a la teva alçada. Joder! I molta sort, Tito. Us faltaria. Gràcies a tu per la feinada que t'has fotut. I res, i a vosaltres també, a l'Ivan, a l'Albert, per fer aquesta entrevista, que a mi la veritat que també fa molta il·lusió. Fa molta il·lusió, i així que us agraeixo molt com heu tractat el MUF per deixar-nos aquesta sala que també conec. I res, que vagi molt bé per aquí. Igualment. Gràcies. Venga.